Durant la meva experiència aquí a la Pompeu fent Humanitats, el que més m'ha agradat és poder fer una mica de tot, poder treballar aquí amb els companys i companyes que també tenen interessos semblants, amb professors i professores que ens saben molt i que ens han sabut inspirar i motivar a fer més coses, és una de les coses que més valoro. La meva tesi doctoral es pregunta si els presidents de Catalunya entre l'any 14 i 33 són independentistes i han demostrat que no ho són, quin és el model d'estat que proposen d'encaix entre Catalunya i Espanya. I això ho faig a través de l'anàlisi dels seus discursos orals d'investidura. Vaig fer el doctorat de Biomedicina a la UPF per l'àmplia gamma que tenien d'estudis. La meva tesi es basa en estudiar amb ratolins l'atròfia muscular. Llavors el que intentem és revertir aquesta atròfia muscular amb diferents fàrmacs. Podeu tenir un impacte enorme al món, canviant-lo de manera positiva. Pensant en racionalitat, canviant el que creieu davant d'evidència i argument, podeu trobar quines són les maneres de millorar el món. I, tenint una mentalitat d'ambició, podeu seguir-les i prendre acció per a realment millorar les coses. Ara mateix estic estudiant un màster sobre estudis de dones, gènere i ciutadania. I en el fons és un màster que, igual que Humanitats, també toca moltes disciplines, però més enfocat ja cap al feminisme i els estudis de gènere, que és el que més m'interessa, sobretot arran del TFG que vaig fer, que anava també en aquesta línia. El meu futur professional és entrar a la universitat a través de publicar molts articles, de fer molta docència, com a professor associat a la Universitat Pompeu Fabra i altres universitats. I, per altra banda, doncs, també buscar-se la vida una miqueta en l'àmbit privat per trobar un equilibri. Quan vaig acabar el doctorat vaig decidir sortir una mica de la investigació per veure com una altra branca de la ciència i estic més en l'àmbit de regulació de fàrmacs i de mirar com si els assajos que fan les empreses ja estan bé o si necessiten alguna mena d'aportació més. The sun goes by, unpredicted shadows heal me greatly. Don't know why they keep coming again and again and again in my mind. Rebre aquest premi per mi em va fer il·lusió perquè va ser una manera de dir, ostres, no, tota aquesta feina que he fet, aquestes hores que he dedicat i tot l'esforç, doncs veure que ha sigut reconegut. Rebre el premi ha sigut una absoluta sorpresa i un reconeixement a un treball molt fosc, molt discret, molt constant, d'un tema que és poc conegut. Guanyar aquest premi extraordinari de la UPF resulta per mi com alguna part molt bona perquè va ser un esforç molt gran estar 4 anys i mig fent la tesi. Inside.